Hola, bon dia. Avui, ara us presentarem el projecte d'en Pere Vidal, que es diu la Recicleria Digital. En Pere és un activista permacultor i és impulsor d'aquest projecte, i avui ens presentarà el que és una eina tecnològica que permet posar en contacte diferents persones per tal de compartir recursos i lluitar contra el malbaratament. D'aquesta manera, si un usuari no necessita un producte que ja no l'utilitza, el pot regalar o bé el pot intercanviar per algun altre producte o servei, i d'aquesta manera es contribueix a gestionar millor els recursos que tenim cadascú a casa seva, reduint les deixalles i fomentant el reaprofitament dels objectes. Val? Llavors, ara us passaré amb en Pere. Demano un fort aplaudiment, si us plau. Bon dia, moltes gràcies per venir a la xerrada. Miraré de fer 5 cèntims sobre el tema del que és l'intercanvi, del tema monedes, perquè al cap i a la fi és la manera que ens relacionem amb les altres persones, ja sigui amb els recursos que tenim, les habilitats, els serveis, tot això, doncs s'estableix una relació entre les persones. I el projecte de la Recicleria Digital no és altra cosa que, bueno, he juntat diferents àmbits en els que estava i experiències que tenia també de monedes socials, mercats d'intercanvi i també dinamització i creacions de comunitat. El meu rerefons, o sigui, vaig estudiar enginyeria informàtica, però ja fa 20 anys doncs vaig fer un canvi vital per anar a viure a una finca, cultivar els meus enciams, i la meva situació personal era, estic treballant per empreses, doncs les que tenim aquí al Camp de Tarragona, doncs Dow Chemical, Repsol, bueno, feia d'informàtic, feia formació als departaments d'informàtica, no? Venia del món de l'escoltisme, l'educació en valors, i la meva situació va ser, he tingut tota aquesta educació en valors de respecte al planeta, respecte a les persones, de cuidar-nos i tot això, i acabo treballant per unes empreses que considero que són les que estan destrossant el planeta, i l'últim ja va ser la nuclear, on vaig dir, val, fins aquí he arribat. I llavors em vaig retirar com a informàtic fa 20 anys, vaig exercir dos suficients per veure una mica el percal a nivell laboral, i m'has dedicat més a viure a una masia, doncs mirant de viure més sostenible, cultivant la meva verdura i implicant-me en diferents moviments de voluntariat, cultura de pau i també de sostenibilitat. Explico això per una mica al rerefons, el qual ara últimament, en els últims 10 anys, he anat activant la part informàtica, però més a nivell d'activisme i a nivell d'intentar crear eines i fer coses que realment suposin una alternativa o un canvi al model al qual el que no comparteixo, que era aquell de Dow Chemical, petroquímica i nuclear. I també se sent des d'aquí? Ho sentiu, no? Perdona, no he fet una cosa inicial, ho sentiu des de darrere? Sí, però la nuclear portem 30 anys evitant llançar CO2 a l'atmosfera, cosa que fa 15 anys que hi ha ventiladors. No se sent, si vols, mira, si vols podem fer una intervenció petita, podem tenir petites intervencions i obrir debat al final també, però aquesta intervenció, si la vols dir, que no et sento des d'aquí. Jo tinc micro, tu no en tens. No posis el nuclear al sac dels que contaminem el planeta, perquè és al revés. Portem 30 anys evitant llançar un munt de CO2 a l'atmosfera. Som els primers contribuïdors a que no hi hagi canvi climàtic. Obriríem un debat sobre qui considera que les nuclears són positives i qui considera que són negatives. Jo estic més per reduir el consum en comptes de seguir produint molta energia i tenir totes les llums obertes a la nit, més tirant cap a l'eficiència, però bueno, això és a nivell personal. Jo personalment opino que les nuclears generen uns residus que tarden segles, bueno, cadascú pot opinar. El CO2, també estic en contra del CO2, però bueno, podem obrir temes diferents. Per mi, personalment, cadascú té la seva opinió, considero que les nuclears són part del problema, no de la solució. D'altra gent pot pensar que és el futur, vem les nuclears. Igualment, podem pensar que el cotxe elèctric també és part de la solució. Jo personalment ho veig com a part del problema, perquè canviarem cotxes que contaminen CO2 per cotxes que contaminen bateries o que contaminen que l'energia que està utilitzant aquell cotxe, si no es produeix de manera neta, també estem en un problema semblant. Llavors potser hem d'anar més en bicicleta i no tant que si és cotxe elèctric o cotxe de gasolina. Igualment, no em vull anar per les rames, podem anar una miqueta i sense anar-nos en molt. No? El que explicava era el tema de les eines informàtiques dels últims 10 anys que he estat activant
a nivell personal els meus coneixements d'informàtic per mirar de crear eines i a recolzar diferents moviments, ja sigui la xarxa de llavors, diferents moviments de transició, de sostenibilitat, i en el tema del que parlem avui, de reciclaria digital, ve una mica del que he portat fent molts anys, que és allò de mirar de no només reduir les deixalles, de no generar tants residus, sinó el que seria mirar de reaprofitar coses que serien un residu per mirar de donar una altra utilitat. Això, si us parlo des del nivell de permacultura, que és agricultura sostenible, es veu com el tema de residus és un concepte humà, perquè en la natura no es generen residus, i si volguéssim definir el que és la brossa o residus, són creacions humanes en les quals generem una cosa que no només no pot continuar un cicle, sinó que genera un problema al següent pas. Llavors, dins d'aquesta visió de lo que és un residu o una brossa, si nosaltres li donem una utilitat a una cosa que seria un residu o seria una brossa on iria llançat, al donar-li una utilitat transformem un problema en una solució, perquè transformem un residu, el transformem en un recurs i comencem a utilitzar-lo. Exemple, si la madera, el plàstic el compactem i en fem una tarima, doncs en comptes de generar més plàstic per fer-ho aquesta taula, doncs estic transformant una brossa en un altre material que es torna a utilitzar. Etcètera, etcètera. Qualsevol cosa que penseu que llenço la brossa, dius, eps, si reaprofito aquests palets o aquestes fustes i em faig una taula, doncs no només això que anava a generar un residu, no és només dius la fusta no contenia, s'ha de recollir, s'ha de transportar, s'ha de gestionar, el transport també genera CO2 en el transport, o sigui, hem de veure en tot el seu global cada cosa quin impacte té. I no és només l'impacte que veiem, sinó que és des de l'inici des que es crea fins que al final acaba tancant el seu cicle. Llavors, per això, una cosa que podem pensar que no té un impacte, doncs si mirem tot el global, veiem que algo d'impacte té. Si nosaltres agafem això, que tindria un impacte en quant a transport, i acabo fent-me una taula a casa o un sofà amb uns palets que hi havia al carrer o que algú m'ha donat, doncs és no només que aquells palets no han fet tota aquesta part del procés de gestió que ja generaria un CO2, sinó que jo he deixat d'anar a comprar un altre producte que en la seva generació també generaria una contaminació, i aquell producte potser no està fet de tal manera que no contamini tant, que potser agafem i és aglomerat o també té plàstic i em faig el meu sofà amb palets. S'entén la idea una mica. O sigui, ens comencem a fer més responsables dels objectes, des de la seva creació, d'on ve, quin impacte té i també l'impacte que té després. Dins d'això, la creació de la reciclaria digital ve en el reaprofitament d'aquelles coses que no ens serveixen i que algú pot utilitzar. Fins ara el que es fa és que ho llenço, ho tiro per all o li faig córrer la veu. Jo en aquesta visió de mirar de no generar residus també vaig començar a responsabilitzar de residus, és a dir, fer construccions en pneumàtics, aprofitar si algú et dona material que ja no utilitza, ordenadors vells, doncs mirar, els miro de reparar, els dono a una escola perquè els tornin a fer servir, perquè no és només que els segueixen aprofitant, sinó que ja no en compren uns altres, o sigui, és aquest concepte del que ha partit sempre a l'hora de generar els recursos, de gestionar els recursos, perdó. Llavors, dins d'això em trobava que hi havia una tendència molt a la gent, si els agafes el que van a tirar, en certa manera també els hi treus a la càrrega aquella de pensar, ostres, estic tirant però encara es podria utilitzar. O sigui, és que l'ordenador aquest encara funciona però em sap greu tirar-lo. Llavors, i a base d'agafar coses que la gent li sap greu tirar, va arribar un punt que tenia la masia col·lapsada de trastos i llavors tenia sofàs, taules, cadires, electrodomèstics, mil coses, més que després també vaig aprendre a fer de manetes, a reparar coses. Després vaig veure un documental, potser l'haureu vist, el de Comprar, tirar, comprar, en el qual em va obrir els ulls a veure que moltes coses no és que se m'hagin trencat, sinó que estan dissenyades perquè se'n trenquin, en la qual cosa la torradora de pa havia guardat com a 10-15 torradores, llavors en reparava una amb la peça aquella que encara no s'ha trencat. I vaig haver de canviar el concepte de que no és que reparo aquesta amb la peça d'aquesta que encara funciona, sinó que totes elles de bon inici estan pensades perquè es trenquin i simplement li allargo l'agonia aquella, i tinc una peça que en més de durar 10.000 vegades en durarà 5.000 perquè encara no s'ha trencat, però quan la torni a muntar s'acabarà trencant. I ens hem de tornar, em vaig donar compte que havia de tornar a l'inici i potser he de torrar pa amb l'estufa de llenya o amb l'estufa que li faig una graella, allà torro pa i ja no es trenca la torradora. Llavors, és aquest canvi de concepte que porta també a començar a gestionar les coses de manera diferent, i d'aquí, d'aquest assumir tots aquests recursos i mirar de col·locar-los i d'aquesta saturació, vaig pensar, ostres, potser seria millor si en comptes de que a mi em donin un sofà, que a mi em sap greu, jo no el necessito, em diuen, però tu, és que el tiraré, si no el vens a buscar, anirà trinxat i tal.
doncs vaig pensar, ostres, jo em faig tot aquest càrrec de consciència, no només de les coses meves, sinó de les altres. Dic, seria molt més eficient si trobés la persona que ho vol i directament s'entenen ells dos i jo ja no hi entro, jo ja no he d'agafar el sofà. En aquest sentit jo ja donava veus, però em vaig trobar en el punt d'intentar trobar una manera més eficient i millor de que corri la veu entre les persones per mirar de reaprofitar aquestes coses. Perquè al cap i a la fi és una cosa bastant comú en tothom, amb el tema de llançar les coses, a la mínima que tens una mica de consciència et sap llançar una cosa que encara funciona. Vam fer, recordo el projecte, farà uns 10 anys a la Masia, un espai de roba gratuïta. Van dir, mira, farem una habitació on tothom pot portar roba i pot agafar la roba que vulgui, així es reaprofita la roba. La situació, paradoxalment, no va ser que la gent a que ve, doncs va, vingui, aprofito la roba, sinó, mira, tinc un munt de roba que em sap greu, que no la faig servir, te la donc, perquè em vull comprar més roba. Ens trobàvem amb una saturació de gent que ens dona coses perquè vull seguir comprant, en la qual tampoc solucionem molt si el que fem és, encara estem en el xip de que vull tot allò nou i tot allò que em venen, i no fem aquest canvi de xip de, aprofito més les coses, i el fet de crear xarxes que són d'aprofitament, simplement si són per netejar la consciència de la gent que està tirant molt, potser el canvi ha de ser més d'arrel de no consumir tant i de fer durar les coses. Llavors, dins d'això, el punt de la recicleria digital és una plataforma aprofitant les xarxes socials. Suposo que tots coneixeu el WhatsApp. El WhatsApp és una manera d'enviar missatges i pots crear grups i pots entre diversos, doncs dialogar entre diversos, és una manera de comunicar-se. I el que permet el WhatsApp és que podem fer un grup i entre allà podem parlar tots. Però és una tecnologia, hi ha molts diferents maneres de comunicar, hi ha el que són en internet, hi ha els fòrums, hi ha el correu electrònic, tenim a l'Skype, hi ha moltes maneres de comunicar, cadascuna té les coses i té el seu potencial, té coses positives i d'altres negatives. En el cas del WhatsApp, si anem a crear un lloc on puguem intercanviar objectes, el que passa és que quan jo publico un missatge, si som 200 persones al grup, rep tothom, 200 persones, aquell missatge que potser no va adreçat a tothom. Llavors potser no és la manera més eficient de crear un grup a l'hora d'intercanviar, regalar o fer demandes. Vaig participar durant un temps d'un grup de WhatsApp que era precisament per això, per regalar, intercanviar i fer demandes, i vaig veure el funcionament, i d'aquí va ser una mica la inspiració per crear la recicleria digital. Dins del funcionament, que era simplement un grup en el qual està tot barrejat, que regalo, intercanvi, ho necessito, mira, jo tinc això, digue-m'ho per privat, mira, això ja està adjudicat, vaig mirar de buscar una manera més eficient de fer-ho, i simplement va ser, vaig trobar, després de provar el Signal, provar diferents programes semblant al WhatsApp, vaig trobar que el Telegram permetia, a nivell tecnològic, un funcionament més eficient a l'hora de funcionar amb aquests grups de missatgeria. Us explico els problemes que té WhatsApp a l'hora de si fem un grup. Ara parteixo d'aquesta idea, creem un grup ara els que som aquí i ens comencem entre nosaltres a enviar missatges quan jo tinc una cosa que no necessito per si algú la vol, que seria aquest el funcionament, i la idea de partida és prou bona. El problema que tenim és, quan anem convidant a persones, quan arribem al WhatsApp a 256 no es deixa afegir ningú més. WhatsApp té un límit de 256 usuaris com a màxim. Llavors ens passa, que, i de fet ens va passar, el grup que vam engegar per WhatsApp a l'Alt Camp, em vaig engegar un de regal, intercanvi de mano, i en un dia es va omplir fins als 256. Perquè ja tenim una xarxa de gent que està involucrada en els diferents moviments i diferents activitats que fem, i llavors el fer córrer la veu va ser molt ràpid, es va omplir, i allò era un punt de, val, hem de buscar una altra eina perquè això no funciona. A l'hora de buscar un programari, alguna plataforma que ens permetés ser més gent, en aquest cas, el que funcionava era Telegram. Telegram, els límits són d'uns quants milers de persones, i si es fa un supergrup poden ser 100.000 persones. Llavors el tema era, si aquí som més de 500 o 1.000 persones, si la gent comença a publicar tothom alhora, això s'enfonsa. Si hem de buscar una manera que sigui més eficient i més organitzat. I d'aquí el que vaig fer va ser agafar el concepte, hi ha unes dinàmiques que s'utilitzen molt en els col·lectius i en assemblees, que es diu el cafè del món. No sé si us sona, algú ha sentit a parlar del cafè del món. És molt senzill, quan tenim un grup, fem una trobada, aquí imagineu que aquí haguessin vingut 500 persones, hagués sigut el gran triomf aquí del consum responsable, i volem debatre diferents temes. Com organitzem? Doncs hi ha una dinàmica molt fàcil per poder treballar amb grups petits i després compartir amb tothom. I es diu el cafè del món. El cafè del món és, fem taules temàtiques de cada cosa,
i hi ha una persona responsable allà amb un paper on va apuntant les idees de tothom qui passa i tothom té llibertat d'anar a la taula que vulgui. I llavors aquella persona que fa és recollir en aquella taula, doncs si aquesta taula parlem sobre telefonia, doncs tothom que passi, que vulgui aportar idees, que vulgui fer preguntes, anem apuntant aquí i acabem amb totes les idees dels 500 que han vingut, tot i que els 500 no estiguin en aquesta taula, tothom ha tingut l'oportunitat de passar per aquí, deixar el seu missatge i llegir els missatges dels altres. I la persona que hi ha allà també pot compartir amb els que venen, que arriben més tard, que ha parlat la gent d'abans. Llavors tenim una manera molt fàcil de dinamitzar grups grans amb petits grups de treball i donant aquesta llibertat de la gent d'entrar i sortir quan vulgui als diferents espais. Doncs agafant aquesta idea del Cafè del Món i aplicant-la als grups, al Telegram, que és un programari de missatgeria, doncs el que vam fer va ser, vaig dissenyar grups temàtics, que era un grup de regals només, un grup d'intercanvis, un grup de demandes, un grup de benvinguda per quan arriba la gent perquè saludi. També hi havia un problema de molta gent començar a enviar emoticonos de molt bé que m'ha anat, ah sí, jo també, tot això. Vaig pensar una idea d'una paraula que pogués definir el ei, sisplau, no envieu missatges d'aquests de bravo, perfecte i em sembla bé, perquè quan som 3 o 4 no passa res, quan som 500 sí, perquè 500 així amb el dit a dalt és 800 missatges que rebem de 1.000 històries i és molt poc eficient. I llavors vaig començar amb el concepte del silenci digital. I el silenci digital és simplement ni emoticones, ni jo també, ni em sembla bé. És el mínim indispensable, és regalo això, pues regalo això i la foto. Demano tal cosa, demano això i tal foto. I l'avantatge que té el Telegram, que és molt útil, és que quan una persona entra a una sala, a un chat, pot veure els missatges anteriors, que això al WhatsApp no passa. En el WhatsApp, tu quan entres en un grup, et conviden a un grup, entres i no veus res. Llavors no saps què ha passat abans. L'avantatge també que ofereix el Telegram és que quan entro veig els missatges anteriors, però llavors a l'hora d'enviar missatges privats, això vol dir que quan veig un missatge que ha publicat una persona, faig un clic i contacto només amb aquella persona, jo puc entrar en una sala, publicar un missatge, un anunci, sortir-ne, i tothom que està allà, sigui quan sigui, entra, veu aquell missatge, em pot sempre enviar un missatge i contactar. En el qual vaig intentar canviar el concepte de sala de chat per taulell d'anuncis. És un taulell d'anuncis, tu entres, deixes el teu post-it, el teu missatge, regalo un sofà o necessito cadires, si algun té que me'n doni. El deixo allà i me'n vaig. Llavors tothom va passant i va entrant i sortint sense gols, vulgui estar actiu veient els missatges o no veient-los. Llavors el funcionament d'aquest, doncs, va començar aquí al Camp de Tarragona. A nivell de territorial, vaig veure que hi havia un problema, que és que a l'hora de mirar de crear grups, vaig crear grups comarcals, vaig crear un de l'Alt Camp, un del Baix Camp, un de la Conca de Barberà i l'altre del Tarragonès, i em vaig trobar que molta gent s'apuntava a tots, perquè tots volien saber quan algú regala alguna cosa i tal. Llavors vaig dir, val, l'àmbit comarcal no serveix. Hauríem de buscar un àmbit en el qual tu estàs disposat a desplaçar-te si hi ha alguna cosa que t'interessa. I vaig pensar, mira, provincial, jo anar a Amposta o anar a Vinarol, bueno, cap a baix, a Sant Carles de la Ràpita, difícilment hi aniré si he d'anar a buscar una cadira. Llavors vaig buscar entre el comarcal i el provincial, vaig veure que hi havia la divisió de les vegueries. I els vaig agafar i vaig dir, mira, farem una vegueria del Camp de Tarragona, doncs fer un grup d'intercanvi, de regal, d'això, de la recicleria digital, un grup d'aquests que podem regalar coses, demanar a tothom o oferir també a intercanvi, a nivell territorial. Perquè és l'àmbit en el qual podem desplaçar-nos i és el més lògic, que si surt una cosa a Girona difícilment hi anirem. I si a l'hora de pensar en l'eficiència en quant a missatges, el problema pot ser que si hi ha molts missatges a Girona, doncs ens aturem i al final no puguem triar quins són els més propers, que al final el tema proximitat és prou important a l'hora d'aquests tractes, no? També una mica la voluntat darrere la recicleria digital, quan vaig crear el sistema de funcionament, també era una mica el fomentar la part social, la part de comunitat. És a dir, en el tema de les xarxes d'intercanvi, de moneda social, tot això, hi ha una part important, que és el fet de que no és només que jo això s'aprofiti, sinó a qui li dono i per què serveix. No és el mateix que agafem i li donem a una persona que està acaparant tot el que regala tothom per anar al cash converter, després fa els seus diners i diu, potser això no trobo lícit, jo prefereixo que si tinc aquesta taula que no faig servir o aquest ordenador, doncs una persona que realment ho necessita i que a més m'explica per què ho vol i tot, doncs segurament em sentiré diferent de si és una persona que veig que està abusant del sistema. Llavors era pensar, va, com ho fem de manera que les persones, doncs,
hi hagi més comunicació entre elles. Doncs convidant les persones, quan algú et regala alguna cosa, doncs mira d'estar agraït a l'hora de la comunicació, doncs de ficar unes normes de funcionament que són les que van ficar els grups de la Reciclaria Digital, de manera que fomentés una mica aquest agraïment de que quan algú et dona alguna cosa, doncs estàs agraït que te la dona, i no necessàriament perquè sigui gratis vol dir que no li pots donar doncs un pastís que has fet a casa o convidar-lo a un sopar. O sigui, totes les coses una mica enfocades a crear comunitat és a que la gent es recolzi. Una mica el funcionament de la Reciclaria Digital està pensada per que hi hagi més contacte humà, tot i que partint d'una plataforma digital. Arrel d'aquí, aquí al Camp de Tarragona hi ha uns 300 usuaris que estan utilitzant la Reciclaria Digital. Les sales, com us deia, això del Cafè del Món, les sales que hi ha al funcionament és el grup de benvinguda, un grup de regal, un grup d'intercanvi, un grup de demandes, un grup de voluntariat per si calia que hi hagués gent que ajudés al propi a respondre missatges o funcionament de la recicleria, però no ha anat calent. I després hi ha un grup d'esdeveniments que també serveix per convocatòries. Quan hi ha convocatòries de concerts, de tallers, serveix com una agenda cultural per enterar-se de coses que passen. I això és com una funcionalitat més afegida, que funciona molt bé perquè entre tota la gent que està al grup doncs es van compartint, i a més el que deia, com una cartellera o taulell d'anuncis, funciona molt bé perquè és un espai on el que quan entrem a aquella sala el que ens trobem són un munt de cartells. No ens trobem la discussió de hi aniràs tu, jo hi vaig, perquè es fomenta que tot això es faci per privat. Partint d'aquestes sales, vaig crear l'estructura per diferents vegueries, a Barcelona, al Penedès i no sé si era també on hi havia més, a Múrcia també i a Alacant, perquè gent de diferents espais, de diferents zones també d'altres províncies en comunitats autònomes de l'estat espanyol van demanar per aquí hi ha algú que ho faci. Vaig anar creant grups de benvinguda perquè es anés agrupant la gent. Per quan hi hagués un grup prou gran, clar, si som 50, 40, 50 encara no funciona, però a partir de 100 o 200 sí que comença a haver-hi més moviment perquè hi ha més gent activa. Si és un grup de 10 persones costa que passi perquè no publiques tants anuncis. Normalment el funcionament no és tan diari, no? Arrel d'aquí el funcionament ha estat crear espais d'aquests de la recicleria per províncies a nivell de l'estatal i a nivell de Catalunya per vegueries. I llavors és una eina informàtica en la qual la gent va publicant missatges, igual del WhatsApp que esteu acostumats a rebre missatges, rebre missatges que és una fotografia de l'objecte i després l'explicació d'aquest objecte, doncs si el regalo, l'intercanvio, el demano, i també he convidat a la gent que també fiqui de quina població és i la comarca. De manera que directament, amb un cop d'ull, pots mirar tots els anuncis i et fas una idea dels objectes que hi ha, tant dels que es regalen com de les demandes que demana la gent, i és una manera de crear comunitat en el sentit que ens recolzem mútuament. O sigui, jo puc anar a mirar demandes, si algú necessita alguna cosa, escolta'm, doncs si puc suplir, si veig que algú li serveix o que està buscant taules per un concert que fan, doncs si jo les tinc, m'arriba aquesta demanda també, perquè a vegades ens trobem que no ens arriba el que necessita l'altra gent. També el fet del consumisme fa que també el que ens han acostumat és que jo tinc diners i no he d'anar a parlar amb els veïns si el veí tira una nevera, jo quan vull una nevera vaig i la compro. Una mica hem acabat amb el tema del capitalisme d'individualitzar la gent en la seva demanda i de frenar aquest reaprofitament i aquesta col·laboració o compartiment de recursos que seria prou important a nivell de tant de generació de residus, de reducció, com també a nivell de recolzament mutu i de crear comunitat i de fer una ciutat més humana també. Llavors, dins del que seria l'intercanvi, faig un petit parèntesis, explico tot el tema de les monedes socials i d'això d'intercanvi, però seria que també darrere la Reciclaria Digital hi ha també la idea aquesta més de fomentar el recolzament entre les persones i també de fomentar l'altruisme. Perquè dins dels diferents tipus d'intercanvi, l'altruisme seria l'ideal dins de tots els possibles que podem tenir. Que ara miraré de fer una pauseta perquè també entrem una mica a debat i entrem del que he parlat fins ara, per si hi ha preguntes. La primera part aquesta més explico el que és la Reciclaria Digital i el concepte, i faré una petita segona part explicant més el que són això que us deu sonar de monedes socials, dels trueques, mercats d'intercanvi, tot això, i explicar una mica la part més històrica també de la moneda i el per què, quines parts positives i negatives poden tenir. De temps com anem, devem anar justos 5 minuts, doncs obro a preguntes i també miraré llavors de fer un resum de 2 minuts del tema d'intercanvi superràpid, però anem bé. Preguntes, comentaris sobre l'explicació del que és la xarxa d'intercanvi de la Reciclaria Digital.
voleu, continuo i explico el tema dels intercanvis i monedes socials, d'això que haureu sentit parlar de monedes alternatives, totes aquestes coses, i vinga, va, miraré de fer-ho 2-3 minuts. La moneda, tots tenim clar que quan va néixer va ser per simplement, podem anar al Neandertal quan vulguis, la gent intercanviava coses, recolzava com vulguis, però la moneda neix com a moneda de canvi quan jo no tinc una cosa que t'interessa a tu, però tu t'interessa algú meu, hi ha una tercera persona que té algú per fomentar l'intercanvi a diverses bandes. Aquest és l'inici de la moneda, d'afavorir l'intercanvi, de manera que no hem de necessàriament tenir, que no ha de ser bidireccional entre dues persones, sinó que ho podem fer i declarar-ho amb el temps. Jo puc anar oferint coses a molta gent, acumular punts i monedes, i després demanar-ho a altres persones que no tenen res a veure amb el que jo he ofert als altres. I és una mica l'inici de la moneda, venia en això, a recolzar aquest intercanvi. No m'extendré aquí perquè llavors seria tota una xerrada del que és la moneda i del que implica després quan comença a ser valor de canvi, quan comença a ser acumulació de poder, quan comença a ser o també tenir valor en si mateixa i el tema de l'interès, però i el tema de l'escassedat, qui fa la moneda també està controlant el que es mou i tots aquí podem no tenir diners però tenim habilitats, podem tenir objectes i podrien seguir funcionant i el no tenir diners ens bloqueja en una societat basada en el capitalisme i amb el benefici, amb el diner, no? Les monedes socials neixen als 70 anys, 80, com una, o monedes alternatives, neixen com una manera d'intentar tornar aquest intercanvi. Es fan unes xarxes en les quals grups de 10, 15, 20, 30 o grups de persones el que fan és intercanviar utilitzant una moneda que ells mateixos creen. És com si diguéssim el joc d'escacs o del parxís, el decidim entre nosaltres funcionar i entre nosaltres tenim uns punts que ens serveixen per intercanviar dins d'un grup dins de nosaltres. I és aquesta moneda nosaltres la creem i és tan senzill com que imaginar que tots partim de tenir 100 monedes, som 10 persones, tenim 1.000 monedes entre nosaltres i llavors van amunt i avall, jo te'n passo 10, tu me'n dones 10 i entre nosaltres fem intercanvi recolzat per aquesta moneda perquè així ho podem valorar. S'entén una mica així molt ràpid. De fet, és més senzill pensar en un d'aquests sistemes d'intercanvi si tots partim de 0 i acceptem negatius. Imagineu que tots els que estem aquí, o imagineu que som 100, ens passem els correus electrònics, ens anem trobant aquí un cop a la setmana per vendre'ns coses en un mercadet i tots partim que tenim 0 punts i a partir d'aquí quan jo li dono alguna cosa a algú em dona punts i ell passa a tenir-ne negatius i anem amunt i avall. Imagineu que tenim un taulell on tothom quan va, o una banca o en un lloc obert, o una pissarra, on tothom quan fa el tracte va allà i apunta, jo ara en tinc 5 menys i ell en té 5 més perquè m'ha passat una magdalena o un pa. O jo li passo un cotxe i tinc 200 menys i li deixo el cotxe per 2 setmanes i ell té 200 més. En això podríem veure una gràfica que tots anem fluctuant però que no tenim cap límit. O sigui, si no tenim cap límit per negatius o per positius, faríem intercanvi sense necessitat de moneda. Serien uns punts que van amunt i avall. Aquestes són les monedes, aquestes els sistemes de monedes d'intercanvi i simplement el mateix grup decideix si hi ha un límit per sota, un límit per sobre i fomenta l'intercanvi. El problema amb l'intercanvi també és que al cap i a la fi si jo tinc una cosa que no necessito o si jo tinc un amic, això me'n recordo que el 2001 vaig conèixer la gent d'una xarxa d'intercanvi a la Garrotxa, era gent de camp que el mateix que pots passar als pobles que recolzen, quan has de fer la collita et vinc a ajudar, el veí sap de reparar de mecànic i em ve a ajudar amb el tractor, van intentar aplicar un d'aquests sistemes de moneda alternatiu i el resultat va ser de dir, ostres, és que ho sento però jo no ho vull fer, perquè jo el meu veí quan necessita la collita jo vaig i l'ajudi, m'és igual les hores que són. I quan jo sé que quan ell se m'espatlla el tractor m'hi ve a ajudar. I ara he d'agafar i li he de fer un talonari amb uns punts que li dono. Llavors va ser, ostres, tate, potser la moneda aquesta alternativa està entre que vivim amb euros i tot amb euros, doncs per començar a desapagar-nos una mica dels euros, però millor que funcionar amb punts és funcionar amb confiança i seria aquella confiança que tenim quan jo el meu germà, si necessita alguna cosa, necessita una bicicleta, jo no la faig servir, doncs jo no li venc, jo li regalo i estic content que la faci servir. I això, quan hi ha confiança i amistat, aquest altruisme del regal es fomenta molt més que no pas l'intercanvi o l'intercanvisme. I és una part que dins de la recicleria, i vaig tancant ja una mica la xerrada, doncs a mi m'ha sorprès i també la idea era fomentar més el regal que l'intercanvi, però que estigués obertament intercanvi, amb la dificultat que l'intercanvi no era en punt, sinó que era intercanvi directe. O sigui, algú fica allà, intercanvia una vera per alguna cosa que m'interessi, doncs han de ficar d'acord.
però l'altra persona ficava, tinc una rentadora que encara funciona, me n'he comprat una nova, funciona, està una mica rovelladeta, si algú la vol que la passi a buscar. Llavors, a la recicleria ha funcionat molt més el regal que no pas l'intercanvi, perquè en certa manera és molt més fàcil encaixar el regal i a partir de que la gent comença a sentir-se regalada, fomenta que també la gent ha regalat molt més. I si entreu a la recicleria digital, que hi ha la recicleriadigital.org, allà hi ha una web, que hi ha l'enllaç per entrar al grup del Telegram. Hi ha totes les instruccions de com funciona. Si tinguéssiu algun dubte, doncs podeu enviar un missatge, ja sigui al Facebook, també hi ha la recicleriadigital.org, també hi ha el Facebook. Allà podeu enviar un missatge, jo estic al darrere responent. I un cop sou a dins, podeu vosaltres mateixos veure tots els anuncis que hi ha. Quan hi entreu, veureu tot el que regala la gent, tot el que intercanvia. Hi ha un grup que vam fer d'agraïments, perquè quan la gent li regalen alguna cosa, ostres, gràcies, doncs. Hi ha un grup on la gent diu, que m'ha anat molt bé aquell moble que em vas donar, mira, i envio una foto de com m'ha funcionat, i és la part que també està bé. Està molt bé regalar, recolzar els altres, i està molt bé reconèixer el valor que té el regal. I això dins del grup ho hem aconseguit integrar i us diria que això està funcionant i està obert a que qui vulgui es pugui afegir, podeu mirar, és gratuït, serà sempre gratuït, està fet com una plataforma oberta on tothom veu els altres usuaris i des de fa un mes he fet una mica de codi que hi ha coses automàtiques, de manera que quan la gent vol veure com funcionen les instruccions, envia unes comandes i rep les instruccions, o per entrar també veureu que hi ha unes instruccions com entrar que bloquegen una mica que no entrin programes d'aquests que envien correu brossa i llavors el grup està més protegit també dins de que les vostres dades o l'usuari compartiu amb usuaris vius de carn i os que també han entrat igual que vosaltres. Sí, fins aquí la xerrada. Torno a obrir torn de preguntes, comentaris, el que vulgueu. Si voleu també obrir, podem parlar després si voleu sobre l'energia. És interessant el debat també, perquè són maneres diferents de veure-ho. També el cotxe elèctric, tot això. Com més debat obrim millor, perquè són visions diferents. I res. És... Molt interessant. Passes a l'altre.